Tenim Sant Jordi a tocar i cada setmana surten llibres nous sobre temes polítics, molts. Però avui ens fixem en els que directament han escrit alguns polítics. Jordi Pons. Sí, ja sigui en format, entrevista o escrits directament, n'hem triat de tots els partits que hi ha al Parlament i hem intentat veure què poden aportar. D'una banda, tenim els que poden ajudar a construir un lideratge. N'hi ha un de polèmic i provocador, és el del conseller Santi Vila, on li explica al periodista Francesc Soler, per exemple, que no li agrada ser etiquetat com a nacionalista, que en algunes coses Aleshores, no s'identifica més amb Maragall que amb Pujol o que, per exemple, prefereix Puig i falc que Macià o Companys. I tenim el de Marta Rovira, on es descobreix una mica més ella mateixa davant de l'escriptora Eva Piqué, que recordem, durant dos mesos va ser diputada al Parlament de Catalunya. Tenim llibres on el projecte polític és on es posa l'accent principal. Tenim el que hi presentava Pere Navarro, on amb el títol ja queda clar de què vol parlar, de federalisme. Tenim el que mesos enrere presentava Joan Herrera, on dona les seves sortides a la crisi i on proposa un pacte entre independentistes i federalistes. I tenim el d'Albert Rivera, molt emmarcat en el seu Movimiento Ciudadano, on explica quin és el seu projecte per a Espanya. I, finalment, dos llibres molt diferents, mirades particulars des d'àmbits ideològics també molt diferents. El d'un dels diputats més nous i joves del PP català, Fernando Sánchez Costa, basat en la seva tesi doctoral, on parla de la Barcelona republicana, que ell veu molt a l'ombra del 1714, i un que és a punt de sortir, aquest de la CUP, eh, impulsat per ells, el llibre Roig dels Països Catalans, amb moltes dades dels Països Catalans i amb apartats sucosos, per exemple, com els casos de corrupció de tots els partits eh, polítics. Aquí el missatge també ve amb la forma i és que és de llicència gratuïta perquè aspiren diuen, a difondre el màxim nombre d'associacions i, bibli i biblioteques. Per tant, un ampli ventall de llibres. altra cosa ja és veure quan se n'acaben realment venent, però per molts d'ells que n'acaben parlant els mitjans de comunicació ja és el seu objectiu. Quan se n'acaben venent i quan se n'acaben llegint? Gràcies Jordi.